Tarda de vent i llum. El cel és una osanna i jo aboco el perfum d'aquella que es diu Anna. L'Esteve tira el dret i la claror s'allarga. S'hi pela prou el fred, no fa la vida amarga. Veig com el dia es fon, el blau perd pistonada i em sento sol al món, però amb l'ànima excitada. No piula cap ocell ni hi ha cap veu afable, però el capvespre és bell, estrillat, memorable. Traces d'alts avions solquen la volta malva. Venus, amor, passions, llumeja a l'hora valva. La nit entrarà prest, esquitxada d'estrelles, panorama celest, fulgurants meravelles. I escamparà perfum, i creixerà l'osanna, i enyoraré la llum d'aquella que es diu Anna.